Bon dia, doncs. Un informe tècnic de la Direcció General d'Indústria va advertir l'Ajuntament de Manacor que el 50% de les faroles del municipi, gairebé totes ubicades als nuclis costaners de Calamurada i Calamandia, presentaven deficiències greus. L'Ajuntament admet ara que ja existien informes municipals que alertaven d'aquesta situació, però que fins ara no s'ha actuat de manera contundent. El que s'ha fet per precaució és aturar el subministrament elèctric a totes les zones afectades i és per això que des de fa dues setmanes algunes urbanitzacions es troben a les fosques. L'enginyer municipal ha explicat que les obres que s'han de fer són col·locar tomes terra a totes les faroles i també que s'han de revisar totes les potències dels quadres elèctrics. El tall de subministrament afecta en aquest moment a 100 faroles de Sillot, a 60 de Cala Anguila i a 250 de Cala Murada. Les obres ja han començat, però no saben quan acabaran. El fet que s'hagi actuat d'aquesta manera ve clarament a causa, i així ho diuen els informes, d'una deixadesa que s'ha anat allargant durant els temps i que fins i tot en alguns casos, i així ho diuen els informes, que s'han recepcionat obres que ni tan sols complien el reglament del tratament de baixa tensió ni res. No? I aquí és el motiu perquè segons varen veure obligats haver de fer aquesta aturada d'enllumenat i així reconeixent que és una molèstia que afecta en els usuaris i en els ciutadans i que intentarem que duri el mínim possible. L'Ajuntament també ha explicat que, tot i que el servei d'enllumenat públic està en concessió, costarà molt arreglar-ho i no descarten haver-hi de destinar tot el pressupost municipal.